Dijous ho petaran. Et sembla bé, doncs, que comenci amb la meva venjança? Bola de Drac Z, la resurrecció d'en Freezer. Mira-la dijous a l'X3. Molt bé. I aquesta i moltes més pel·lis les trobaràs a la web i a l'app de l'X3. Ei, Barret, vols resoldre més casos? Esclar, a l'X3 volen més capítols del detectiu Conan. Ens hem de posar les piles. Aquesta Setmana Santa, la Ventafocs serà imparable. Àlex, no et desanimis. No em rendiré fins que tornis a ser humà. La Ventafocs i el príncep secret, demà a l'X3. I aquesta i moltes més pel·lis les trobaràs a la web i a l'app. Qui és la reina de la selfie?